Benvinguts. Estem, com diríem, en un altre dia de festa aquí a l'Observatori. En aquest cas ve a ser un reconeixement a una de les coses que ha vingut treballant l'Observatori, que és la part de divulgació, i celebrem el centenari d'una revista que va començar aquí a l'Observatori i després ha tingut una llarga vida que ja anirem comentant en les locucions que hem fet. Podem dir que el gran mèrit d'aquesta revista va ser pionera a nivell de forma i continguts a nivell d'aquí d'Espanya. Diríem que no ha sigut només una flor que després s'amarceix, sinó que ha donat molts de fruits, ha hagut molta gent que s'hi ha referit en ella i des de luego ha tingut molts de col·laboradors que d'alguna manera han donat vida a tota aquesta idea de popularitzar el que és la ciència perquè la gent en pugui conèixer, el que es va avançant. En primer lloc, i tal, vos dono la benvinguda, òbviament, al senyor alcalde, l'il·lustríssim senyor Francesc Gas, al pare Bolufé, que ha tingut l'amabilitat de desplaçar-se aquí. Ell va ser l'últim director de la revista i també ens dirigirà unes paraules. Esperem que arribi el senyor García Guerrero, que és el secretari científic de l'Institut d'Estudis Catalans, també ha sigut col·laborador d'aquesta revista, i des de luego a Maria, que ha sigut la comissària d'aquesta exposició, la que l'ha muntat i l'ha organitzat i que també ens dirigirà unes paraules per explicar-nos com ha estat el tema de l'exposició. Llavors, sisplau, si ens pot dir unes paraules, senyor Gas. Moltes gràcies. Molt bona tarda a tothom. Fa 2 anys, també, al voltant del 14 d'abril i dins d'uns dels actes que organitzàvem, concretament l'any 2010, també ens trobàvem aquí mateix per la tarda a la inauguració de l'exposició Els llibres de Narcís Monturiol, la biblioteca d'un inventor. Els comissaris d'aquell dia eren la Maria Genesca i el doctor Antoni Roca i Rossell. Avui, 2 anys després, també ho fem i en aquest cas també al voltant del 14 d'abril, el dia que a Roquetes celebrem la commemoració de la nostra independència, que demà complirem ja com a ciutat independent 162 anys, també hem celebrat o estem celebrant una sèrie d'actes entre els quals avui fem o celebrem la creació fa 100 anys de la revista La Ibèrica. I ho fem també, ho hem fet aquest matí a través d'una conferència que s'ha dut a terme al mateix Ajuntament de la nostra ciutat i aquesta tarda aquí a l'Observatori, com vostès veuen, amb la inauguració d'una exposició de la qual també en són comissaris, com fa 2 anys, la senyora Maria Genesca i el doctor Antoni Roca i Rossell. Jo crec que em pertoca, i vull fer-ho, vull felicitar-los els dos pel treball de recerca realitzat, en els 2 casos, i agrair-los l'esforç que això comporta i que ells 2 han fet per dur-ho a terme i avui fer possible aquesta inauguració. Jo no parlaré, evidentment, de la revista La Ibèrica. Aquí ja hi ha els experts per a fer-ho, però sí, en tot cas, agrair-los de forma personal, però principalment com a alcalde de la ciutat de Roquetes i en nom de Roquetes, el fet que ens donen a conèixer aquest fet, el naixement d'aquesta revista, de fer visible tot el que aquí fa 100 anys es va fer i de donar valor als 100 anys, durant 100 anys o més de 100 anys de la història de l'Observatori de l'Ebre. Crec que és importantíssim que la gent conegui avui tota la història de l'Observatori de l'Ebre i, en aquest cas, la creació de la revista Ibèrica va ser un fet importantíssim. També vull agrair el treball, la dedicació i el compromís dels pares jesuïtes. Sense ells, tot el que avui parlem, tot el que avui podem disfrutar no existiria.
Per tant, moltes gràcies als pares jesuïtes per l'inqualificable treball que han fet en la seva creació i durant 100 anys, o més de 100 anys, ja l'Observatori té més de 100 anys, tot el que han fet. I finalment, també, com a alcalde de Roquetes, em permetré la llibertat d'exigir públicament a les nostres institucions superiors, i aquí em refereixo al Govern de l'Estat i al Govern de la Generalitat de Catalunya, el suport econòmic necessari per garantir el futur de l'Observatori de l'Ebre. Crec que en tenen una responsabilitat que el futur de l'Observatori de l'Ebre estigui garantit i, per tant, com a alcalde d'aquesta ciutat on està ubicat l'Observatori de l'Ebre i en nom de la ciutat, així els ho exigim. I ja per acabar la meva intervenció, que ha de ser curta, em vull referir a una frase que il·lustra en la seva pàgina final el tríptic que s'ha editat per a aquesta commemoració. La frase diu el següent: el coneixement és un bé, no només pels homes de ciència, sinó també pels demés. Com que m'incloc entre els demés, us vull donar les gràcies a totes les persones de ciència que heu treballat i treballeu actualment a l'Observatori de l'Ebre per posar al nostre abast els vostres coneixements. Moltes gràcies. Molt bé. Té la paraula el pare Pascual Bolfe. Esta mañana hemos oído una descripción tan completa de las tres épocas de Ibérica que realmente ahora solamente podemos añadir algún complemento. Cuando la revista se editaba en castellano, pues cito algunas obras. No había ningún periodista y, sin embargo, la revista Ibérica la fundaron desde el primer momento cumpliendo todos los principios del periodismo, absolutamente todos. En este caso, el padre Ricardo Cirera, en los dos especímenes, el A y el B, de octubre y noviembre del año 2013, explica con todo pormenor qué es lo que van a hacer. Y eso es lo que hicieron hasta el año 36, en que se terminó la primera época de la revista. Modélicos desde el punto de vista de periodismo. Ya dice que Ricardo Cirera se nos pidiese una publicación acomodada al público ilustrado en general. Por tanto, tienen en cuenta los problemas concretos que tiene el lector de la revista. Luego, en la tercera época, pues tuvimos interés, también el señor Ricardo Guerrero intervino, pues en que la revista Ibérica no fuera como la segunda época, sino volver al nivel de la primera época. Y en julio de 1962, en la revista, pues se dice esto: divulgar la ciencia es el difícil arte de hacer comprender a los que no son especialistas, ni aun siquiera profesionales, las teorías que intentan explicar los fenómenos naturales y los complejos experimentos indispensables para conocer las leyes de la materia y de la vida. Es completamente diferente dar una clase en la universidad o publicar un libro que sea sobre la batería, por ejemplo, un coche eléctrico, que un lector de una revista que tiene unos problemas concretos. El lector de la revista espera que le hablen de la batería, pero de los problemas concretos que tiene él. Por ejemplo, pues que no puede ir a una estación de servicio y está esperando 3 horas para que el vehículo para que se cargue la batería del vehículo. Entonces no le sirve para nada esa batería. Hay que darle una de litio, una que se descargue con rapidez. Ese escuchar al lector que tiene problemas muy concretos, la revista Ibérica de la primera época lo cumplió. Y en la segunda época también intentamos cumplirlo lo más posible. En cuanto a la frecuencia, pues el mismo Ricardo Cirera dice que no se les había ocurrido, no se pensó en un principio en una revista semanal. El problema de tipo práctico, en una oficina que tienen papeles de 3 ediciones de la revista y no pueden mezclar nunca el uno respecto del otro. Eso les causó verdadero problema en la primera época por ser semanal.
Cuando Ignacio Puig se cuidó de la revista, lo primero que hizo fue hacerla quincenal para evitar el problema de los 3 papeles que tenían encima de la mesa. Al llegar al año 62, estaba claro que una revista científica de divulgación ha de tener una frecuencia mensual. Y realmente, si veis las publicaciones que hay en el comercio, veréis que prácticamente todas son mensuales. La revista Ibérica hizo bien en hacerla mensual y, de hecho, duró 42 años, más que la primera época y la segunda, nada más. Per favor, el senyor Ricard Guerrero. Gràcies. És evident que no sabia que havia i que després ha hagut de pujar l'escala. Em disculpo, sabia que havia d'intervenir. Bé, jo estic aquí per moltes raons, podríem dir, i una d'elles és per la meva profunda amistat i reverència, amb el pare Barufé, el qual jo vaig conèixer quan estava fent la tesi doctoral i que em va parlar de moltes coses. Jo volia anar als Estats Units, recordo perfectament, em deia que als Estats Units els camions eren molt grans i molt nets, estaven pintats. Tot el que em deia dels Estats Units es va complir i molt més. I aquesta és una de les raons que jo vaig començar a publicar en ciència, en divulgació de la ciència, precisament la revista Ibèrica. Després vaig col·laborar en moltes coses editorials, salvat al mateix temps, evidentment, que jo soc un experimental microbiòleg que he seguit una línia de publicació fonamentalment en anglès. Però també he de dir que estic aquí com a admirador de la revista Ibèrica. La revista Ibèrica és una revista que tenien els nostres pares, oncles, ja una mica cults, que el tenien sobre la taula i que de tant en tant, quan érem molt petits, anaven i miraven fonamentalment primer els dibuixos, llegien, etc. I que ens van adonar que hi havia alguna cosa. Pot ser part de la vocació científica que tenim molts de nosaltres s'ha degut amb aquesta cosa. I no teníem ni idea de si era de l'any 62, si era de l'any 13, etc. I la tercera i fonamental, ara és que a partir d'un moment determinat, jo en el meu càrrec de secretari científic de l'Institut d'Estudis Catalans, que és l'Acadèmia de les Ciències i les Humanitats, em vaig plantejar que ciència, dues coses són evidents, que ciència no solament els que fem els microbiòlegs, els químics, els matemàtics, potser, i humanitats no solament són els que fan, els que estudien grec, els que expliquen coses sobre la literatura hebraica, sobre la literatura castellana o catalana. I que amb aquesta, diríem, aquesta dialèctica que hi ha sempre, doncs hi ha dues cultures, de la qual els països llatins tenim una conseqüència i unes terribles, perquè clarament jo recordo que una de les coses que em plantejava quan vaig acabar la carrera, doncs havia de continuar la tesi, vaig començar el mateix dia a fer la tesi, ja havia començat, però clar, em plantejava que havia de treballar, perquè la tesi mai em podia imaginar que ni la tesi de la universitat em donaria de menjar. I em vaig posar a fer classe en un col·legi, evidentment, amb gran satisfacció, i recordo perfectament que en aquella època hi havia lletres i ciències, i lletres i ciències se'n separaven a cinquè, que correspondria de batxillerat. El batxillerat començava, com el gimnàsium alemany, doncs començava als 10 o 11 anys, doncs els nois, en un col·legi de nois, tenien 14 a 15 anys, i era el primer dia de classe de ciències. I llavors, clar, la meva assignatura era les ciències naturals, i se'm va acudir usar una paraula exotèrica que vosaltres potser heu sentit, que era aminoàcid. I estava disposat a dir aminoàcid i després explicar immediatament que era això. I se'm van aixecar aproximadament la meitat de la classe i ensenyar al professor somos de lletres. Però clar, eren de lletres des de feia un dia, o sigui que perquè tota l'altra formació l'havien tingut exactament igual, havien de parlar. No és el que no sapiguessin, perquè potser ningú de vosaltres puguin aquests nois ho hagués sentit, sinó que era la seva disposició a negar-se a qualsevol cosa
que fos i tal. I explica una de molt recent, molt curiós. I això és un mal que intentava resoldre la revista Ibèrica. Un de molt recent. A l'Institut d'Estudis Catalans tenim un sistema, un observatori, però no d'estrelles, sinó de producció científica, molt bo. Tenim un personal molt bo. He conegut a Maria Genescà, a vosaltres a través de Maria Genescà, que està aquí, i és documentalista, no? Molt més jove que Maria Genescà. I llavors, doncs, estem parlant de revistes, precisament, que hi ha un sistema de qualificar-les, d'avaluar-les, i un dels criteris és el logaritme, per cert. El decret de sanitat no diu en quina base és el logaritme, o sigui que això ja podien també aprendre. Diu el logaritme, per tant, se suposa que en base 10, el logaritme dels anys de la revista. I jo m'agafo aquesta noia i dic, bueno, doncs què has posat? Dius que no ho sé, diu Aldara, des de Castelló, de prop d'aquí. Diu Aldara, però, bueno, a veure que tu entens això? I diu, no, és que jo soc de lletres. Bé, però els logaritmes s'han estudiat en el batxillerat, s'han estudiat en l'ESO, etc. Li vaig dir, mira, vol dir que si té 10 anys li poses un 1, i si té un any li poses un 0. I li vaig fer els logaritmes en base 10 del que significava. Però més aviat era, no que no hagués estudiat, sinó que hi ha aquesta separació. Però exactament igual en els de ciències. En els de ciències ens expliquen una cosa de filosofia i no, jo no vull saber. Això és una de les coses que des del principi, per el que jo he vist en la primera època i clarament en la segona, l'última part, jo vaig conèixer el doctor Balufé l'any 67, 68, 67, perquè s'ha publicat un article primers del 68 que tenia preparat. I llavors, doncs, clarament era que tu podies enterar-te, jo vaig als ritmes biològics, m'enterava de les coses, esperava clarament cada mes, a més gratis, quan m'ha regalat el doctor Balufé, els nous m'enterar de les coses de l'espai, de la tecnologia, aquesta fusió. I no solament això, sinó que el que diuen a través dels anuncis, sembla trivial, però es podien fer algunes tesis doctorals sobre els anuncis que han aparegut a Ibèrica, perquè indiquen la tecnologia dominant, la tecnologia interessant, i gràcies als anuncis, des de l'any 62, aquestes grues, encara me'n recordo, etc., he pogut saber quin és el teixit industrial del país. Bé, hi ha moltes raons per les quals és admirable, i a més s'ha dit aquest matí, el Toni Roca ho ha dit, que és la primera revista de divulgació, és a dir, en l'època en què teníem els nostres pares i nosaltres ja podíem tenir Ibèrica, no hi havia investigació i ciència, però la versió americana s'havia de saber anglès, hi havia la recerca i tal. Va sortir breument la segona edició de l'admirable revista Ibèrica, Ciència, que m'agradaria que tingués una tercera època, però Ibèrica ocupava un espai absolutament essencial. A més, una altra cosa, era una revista espanyola i latinoamericana. Jo la llegia fora de Barcelona, a Madrid, i no, és veritat, no? A Barcelona, cosa que no era estranya, que en aquella època pràcticament tota la publicació de revistes de TVOs i de llibres es feia a Barcelona, per tot el món latinoamericà, per tots els TVOs que llegien, i les hazañas bèl·liques, i el TVO, el Pulgarcito, tots eren d'Editorial Bruguera, i tots es feien a Barcelona, encara que poguessis llegir a Còrdoba. Bé, per mi era realment una cosa que esperava cada mes de la revista Ibèrica, les coses que deia, l'originalitat, i no sé, no s'ha parlat prou de la tercera època del doctor Balufé, però ha donat una... Bueno, hi ha una cosa que es veu de seguida. Quan vaig visitar primer el carrer Palau, que encara esteu al carrer Palau, i després, ara que hem parlat de la foto de Franco, després em va dir, mira, quan jo me'n vaig a Amèrica, em diu, ara estem molt lluny, estem en l'avenida de la Divisió Azul, i en l'avenida de la Divisió Azul era on acabava el metro, a Sant Ramon, ara es diu Collblanc, però era Sant Ramon. Estava lluny, al costat del camp del Barça, en aquella època, i al costat del campus de pedal de la universitat. Hi ha una cosa que a mi em va impressionar, del doctor Balufé, tant al primer, al pis del carrer Palau, al costat de l'Ajuntament, i acabaré amb això, acabaré amb una anècdota, i és els llibres que tenia. Perquè un llibre que havia traduït jo de microbiologia, el Broc, el tenia el doctor Balufé. Els Stani els tenia el doctor Balufé. Llibres d'astronomia els tenia. És a dir, ell els formava, i el seu equip, esporàdic, de vegades més, els formava i primer llegia i preparava. I això és admirable. Acabaré amb una anècdota que segurament vosaltres no, i em sembla que no té res a veure.
També he de dir lo de la foto de Franco. En aquella època era molt freqüent. La revista de la Societat Espanyola de Microbiologia, he dit que soc microbiòleg, comença l'any 47. Doncs en el primer número hi ha una foto de Franco i una foto del Salazar, del dictador portuguès. O sigui que encara, com hem dit, encara hi ha els dos dictadors i queda molt freqüent. Explicaré una anècdota que indica una mica el que és la cultura i què és la gràcia, que és l'afició, el que suposava tenir ibèriques a la taula aquí un nen com jo la pogués veure. I és molt lluny, encara d'un país molt proper a nosaltres, és Argentina. L'Argentina en aquella època, post-guerra mundial, estava sota una dictadura, que era Perón, i com a tot dictador també va passar amb el nostre, doncs venia gent que el volia fer vendre garses per perdius. I hi havia molts, i aquí a Espanya va venir un alemany que feia, és literal, gasolina de la farigola, els va enganyar. Doncs a Argentina es va presentar un científic, enginyer físic alemany, amb un gran historial, que li va dir a Perón que li faria la bomba atòmica. I llavors això ara era un absolut secret, tot això és històric. I llavors va començar diners allà no massa lluny de Buenos Aires, va fer una cosa, la va tapiar, va començar a demanar diners, es va fer una casa, va començar a demanar material, etc. I clar, el resultat no es podia tal. I llavors, suposo que Perón tenia ja Hursey, que després va ser Premi Nobel, fisiòleg, i li va dir, mira tu, un amic, això és rigorosament històric, vés i averigua, perquè és clar, no tenien un físic, nuclear, no hi havia, però a un fisiòleg, metge, li va dir vés i tal. Bueno, Hursey, que era molt famós, doncs va anar i amb aquest senyor, Hursey parlava alemany perfectament, aquest senyor va estar parlant, li va invitar a dinar a casa seva i tal, i va sortir i se'n va anar. I li va dir a Perón, diu, és un frau, és fals, no té llibres. O sigui que, clarament, quan jo no podia fer res, si no tenia llibres, no tenia revistes, solament diré que el doctor Bolofé, al seu despatx de microbiologia, tenia molts llibres i la conseqüència va ser 40 anys de revista, res més. Bueno, doncs ara també faré algun petit comentari jo. I per a començar, voldria partir també d'un record d'infantesa. En el meu temps escolar, també alguns amics i jo sovint anàvem a la biblioteca popular, la municipal, i allí anàvem a estudiar, o, en fi, encara que li diem estudiar, moltes vegades anar a jugar una miqueta, perquè també en aquelles edats. Però del que jo recordo és que en aquelles prestatgeries que hi havia allí, que estaven les revistes i els llibres recient arribats, n'hi havia un que em cridava bastant l'atenció i no és ni més ni menys que la revista Ibèrica, que no només anava, com diem, a particulars, però sinó també a les biblioteques i tal. Jo crec que allí va arribar molta gent, alguns dels que va arribar sóc jo. Clar, en aquell temps també em passava com el doctor Guerrero, jo el fullejava, veia algunes coses, moltes no les entenia, però en mi ja naixia una miqueta la inquietud aquella de veure que hi havia moltes coses interessants que fer i que estudiar. La veritat és que allò me feia somiar una mica que algun dia jo podria també ser-ne una miqueta protagonista d'això. I de fet, bastants anys després, jo diria que aquest somni s'ha complert. Vaig estudiar física i vaig tindre la sort de poder venir a treballar aquí, a desenvolupar la meva tasca científica, precisament al bressol d'aquesta revista. Tornant a aquest temps i parlant de l'exposició, jo diria que tenim aquí un gran treball pedagògic d'un grup de gent que al llarg de quasi bé un segle, i això realment fa molt de respecte, es van esforçar molt per fer un treball de divulgació en una iniciativa que, com he dit abans, va ser pionera. Evidentment tenia uns precedents a Europa, a França i tal, però l'envergadura en què aquí es va arribar a fer una revista setmanal de divulgació era una cosa especial, molt especial. Voldria destacar que
aquest tipus de revistes no només el treballaven estrictament el grup pròpiament editorial, sinó que allí hi havia una xarxa molt extensa de col·laboradors i allí van publicar gent que després ha arribat a ser, o els coneixem com a molts famosos. Això de la llista aquí, alguns que en tinc ara a tall d'exemple, l'Esteve Terrades, el Plans Freire, Josep Maria Torroja, Ramon Margalef, òbviament els que han sigut després aquí científics d'aquí, com el pare Rodés, Puig, Romanyà, que s'ha comentat, el pare Vitòria, el pare Pugiula, inclús un premi Nobel com el Frank Rowland en espectroscopia, que per cert comento que tenim una de les seues instruments que va dissenyar ell mateix allà a l'astronòmic, en aquestes visites que fem guiades. Si són gent molt especialitzada, m'agrada explicar que tenim un espectrogoniòmetre, o sigui, tenim una xarxa de difracció signada pel mateix Rowland. Realment és una peça de museu, però i de lo més avançat tecnològic que va haver en aquell moment. També ho tenim aquí. Voldria agrair novament a l'Ajuntament de Roquetes, a l'Institut d'Estudis Catalans, també a la Diputació per mig de l'Escola d'Art, i a persones com, per exemple, el dissenyador Toni Térmens i tot un grup de gent que ens ha anat donant cobertura econòmica, de coneixement, de tècnica, per a muntar aquesta exposició que ja veureu que està molt lluïda. Sobretot vull agrair que ha sigut una grata sorpresa poder finalment tindre el pare Bolufé, perquè jo crec que simbolitza tot el que ha sigut la mateixa revista. És un treball d'esforç. Ell ha sigut director en la seva última etapa, però una etapa, la seva, de més de 40 anys, realment algo molt dilatat. Vull agrair també al doctor Roca, Antoni Roca. Puc dir que és un molt bon amic de l'Observatori. Cada vegada que tenim alguna cosa que diem, necessitem un erudit sobre la matèria, sabem on acudim, i ell ha encantat, ens ha ajudat, ha portat el pes del llibre de la història de l'Observatori, en el tema, com ja s'ha comentat abans, de Monturiol, també la història de l'Observatori en el comiat dels jesuïtes. Avui, novament, este matí ha fet una magnífica conferència, en fi, també gràcies. I sobretot vull agrair a Maria Genescà, perquè realment està fent una gran labor aquí a la biblioteca. Jo diria que és de les persones més entregades en la seva feina, té un entusiasme molt gran i, des de luego, una gran professionalitat. Fa un treball callat, però en aquest treball constant està logrant culminar catalogacions, memòries, produir exposicions, i, en fi, ens posa, el que diuen avui, en valor els grans tresors que tenim aquí patrimonials al centre, com són el llegat Landerer, la Biblioteca Narcís Monturiol, ara la Revista Ibèrica i segur d'altres que ella ne té preparats. Per acabar, voldria fer una breu meditació sobre el lema que té la mateixa revista, que es diu El progreso de las ciencias y sus aplicaciones. Jo diria que expressa perfectament la mentalitat que imperava en aquells 100 anys en un temps que podíem emmarcar en el que diríem la modernitat. Era un temps en què la ciència, podríem dir que en poc temps estava desbordant en trobades científiques i tecnològiques. Podríem dir que la humanitat així és com si s'hagués accelerat en el tema del coneixement aquests últims temps i va donar una gran sensació de que en aquest ritme pront ho coneixeríem tot i tindríem resolt tots i podríem gaudir pront un molt millor. Jo diria que ara, en la perspectiva d'haver passat tants anys, quasi estos 100 anys que comentem, estem instal·lats en una postmodernitat i ara hem de posar una miqueta les coses al seu lloc. Realment, sí, tecnològicament hem arribat a un grau de sofisticació i coneixement bastant elevat, però hi ha molts de problemes al món, guerres, injustícies, atur, pobresa, que segueixen sacsejant-nos i ens recorden que l'home, a més de ciència i tècnica, també ha de progressar en humanitat i en valors. Només així es farà veritable aquesta màxima d'Aristòtil que abans ens ha recordat l'alcalde, el senyor Gas,
que porta també la portada de la revista, que diu que el coneixement és un bé no només per als homes, sinó també per a tots els altres, per als homes de la ciència, sinó per a tots els altres. O sigui, aquesta combinació de ciència i humanitat és la que realment ens farà progressar. Voldria acabar fent una altra reflexió. Tot això que estem parlant és història, però clar, no ens podem quedar en la història. El centre és un centre viu, és un centre que està investigant, que està observant. O sigui, tot això té sentit perquè per baix, diguem, com a base, hi ha una sèrie de gent que intenta millorar i seguir en aquesta línia que us hem dit d'augment del coneixement. I les formes canvien, però els objectius segueixen. Aquest objectiu de divulgar ara no el fem en revistes com aquesta, perquè probablement econòmicament és bastant difícil, però és que també la societat ha canviat. I avui en dia, tots, des de l'eclosió dels medis digitals i d'internet, volem tindre accés a les novetats d'una manera senzilla i còmoda. I, com no, l'Observatori també s'ha adaptat. Ara podríem dir que tenim uns altres mitjans per a transmetre informació, com són la mateixa web, que invito a que consulteu. Tenim informació de dades inclús en temps real, és a dir, que si consulteu a la web sabreu en aquest moment quina temperatura, quina pressió, quin valor té el camp magnètic, quina és la fotografia que s'ha fet avui del Sol, és a dir, estem actualitzant-la contínuament. I també estem donant divulgació d'aquelles coses que considerem que a la gent li poden servir, i per això hem obert un blog en articles, diríem, divulgatius, insistixo, que estan a l'abast de qualsevol, no són articles científics que diríem que serien molt especialitzats, i també inclús hi ha llistes de Twitter. Per tant, aquests mitjans són aquells que quasi des d'una PDA, des d'un mòbil, des de l'ordenador a casa, en qualsevol moment se poden consultar, i això està molt a l'abast de tothom. L'Observatori segueix divulgant. I ja, ara sí que acabo, i cediré la paraula a Maria, perquè un esforç també de posar el coneixement antic a l'abast de tothom ha estat el que seria la biblioteca digital, i un dels esforços que hem fet l'Observatori, gràcies també, val a dir, a un ajut del Ministeri, ha sigut digitalitzar la mateixa revista aquesta ibèrica. Aquesta revista, que diguem que molt venerable, però que està dins d'uns llibres enquadernats i tal, que s'ha de tindre o s'ha de vindre a buscar, avui en dia, clicant en 2 clics, podem llegir-la des de casa nostra, i Maria ens explicarà com fer-ho. Maria, per favor. Per mi avui és un goig el poder-vos presentar justament en el marc del centenari de la revista ibèrica una part de la digitalització que s'ha pogut fer de la revista. En principi està digitalitzat de l'any 1913 fins al 1920, però esperem que això pugui ser una continuïtat més endavant. Jo vaig conèixer la revista ibèrica als anys 80, quan la biblioteca era a Barcelona i estàvem a la zona universitària i el pare Bolofer estava molt a prop d'allà. De vegades quan em faltava el número o tenia algun comentari, ell venia i moltes vegades venia a la biblioteca i ens portava el número. Però realment no vaig començar a conèixer la revista fins quan vaig venir aquí a l'Observatori, perquè aleshores, sobretot em va cridar molt l'atenció quan vaig venir aquí a Roquetes que hi hagués tants llibres de ciència en general, quan realment a Barcelona hi havia més la part de geofísica i ciències de la Terra i l'espai, i en canvi aquí hi havia un fons de ciències que jo no entenia ben bé com podia ser. També vaig veure que alguns d'aquesta documentació portava el segell de la revista ibèrica, i una altra cosa que em vaig adonar era que hi havia molts col·laboradors a la Ibèrica que eren de l'Observatori. En aquells moments també m'estava interessant molt per conèixer els personatges que havien treballat el primer quart de segle aquí a l'Observatori i la seva bibliografia, perquè coneixíem més que tot els treballs dels directors, però l'altra gent no sabíem tant el que havien sigut ni què havia fet. Havien passat
molts anys. Aleshores vaig començar a fer un treball de recerca i vaig començar per la revista Ibèrica, perquè veia que enlloc no podia trobar coses de d'altra gent. Allà vaig trobar un munt de col·laboradors de les diferents seccions de l'Observatori. La majoria d'ells no firmaven sovint amb el seu nom, sinó que firmaven amb sigles, i em vaig anar dedicant a descobrir aquests personatges qui eren. Això ens va servir també per tenir la bibliografia del primer quart de segle i tota aquesta gent que hi havia. Me vaig adonar que el pare Cirera havia estat voltat d'un estol de col·laboradors científics que estaven treballant intensament en fer aquesta revista. I de tot el llegat patrimonial que ens havien deixat, que creia que s'havia de tornar a conèixer i que sortís a la llum. Un dels meus objectius era digitalitzar la revista, però per fer això, els primers anys de les digitalitzacions també era difícil i calia un context i un marc idoni per poder-ho fer. En aquests moments, Europa també va apostar per les digitalitzacions de patrimoni i en el moment que un dia va sortir un ajut del Ministeri per digitalitzar revistes patrimonials i per fer-ho amb un seguit de metadades i tot relacionat perquè ho poguessin recollir la Biblioteca Digital Europea i que això quedés com a patrimoni de la humanitat i preservat per sempre, perquè ja això s'anirà conservant sempre. En aquests moments es va penjar la revista Ibèrica en el projecte ARCA, que és com nosaltres vam preparar el projecte. Havia d'anar a un repositori especial que pogués recol·lectar les dades europeanes i havien d'haver una sèrie de metadades perquè ho pogués fer. Aleshores, el projecte ARCA era un projecte d'accés obert de revistes catalanes antigues i que era patrocinat per la Biblioteca de Catalunya i el Consorci de Biblioteques Universitàries de Catalunya. Aleshores, aquest projecte vam treballar amb ells conjuntament perquè es pogués depositar allà. Vam acabar la tasca a finals de l'any passat i es van penjar aquests primers anys de la revista. I allà podeu veure, en aquests moments, si per exemple aneu a la nostra web i cliqueu a la biblioteca, aquí hi ha un bàner de la Ibèrica i us condueix a la revista Ibèrica. Aquí trobareu, i a més queda assenyalat la Ibèrica, el projecte ARC en general té moltes revistes catalanes i aquí també la podeu trobar anant al títol d'Ibèrica. Ens condueix tot al mateix lloc. És la memòria digital de Catalunya, el projecte ARC està dintre la memòria digital de Catalunya. I aleshores ja podem obrir qualsevol número, se'ns desplegarà en PDF. Aquests números, des d'aquí dalt, si per exemple deixeu, en aquest cas que hem deixat marcada la Ibèrica, buscaria la paraula només en Ibèrica. Però si per exemple es busca sense marcar Ibèrica totes les revistes, si vosaltres busqueu Esteve Terrades, trobareu tot el que sortia en les revistes que hi ha en el projecte de Terrades, que per exemple va ser un col·laborador important de la Ibèrica. Si busquem coses del Titànic, potser el Titànic l'accident del Titànic va passar l'any 12, la revista va sortir el 13, però hi ha moltes coses a la revista Ibèrica que parlen del Titànic. Crec recordar, per exemple, que hi ha un article de Campalans que parla de coses degut a l'accident del Titànic, ara es fan d'altres tecnologies. Jo crec que ara val més que baixem a baix a la biblioteca i que veieu una mica l'exposició més in situ i el que... Perquè això és més fàcil que ho feu a casa i ho veieu. L'important és que conegueu que la revista està digitalitzada almenys fins a l'any 20. Sí. Només comentar que nosaltres hem previst, evidentment, este és l'acte central, és el més important de tota la celebració, però hem previst, per donar-li més importància,
primer, aquesta exposició s'obre avui però estarà un mes aquí i després viatjarà a l'Institut d'Estudis Catalans on també estarà exposada. I el que us comentava, hem previst a l'Observatori per donar-li una major importància en aquesta celebració, el que crec que és via Facebook, me sembla, o així, anirem traient, el que diem, com unes petites píndoles, anirem agafant trossets d'aquestes, extractes d'aquestes revistes. Cada setmana en sortirà com si diguéssim, un article, però comentat, és a dir, serà extraure una mica d'informació d'unes revistes que s'aniran avançant durant aquest temps i començant des de les primeres, òbviament, i comentades des de la perspectiva actual. És a dir, què es va dir en aquell temps, no sé, quan va fer-se els progressos, no sé, en la telegrafia o en el transport d'electricitat, els temes que considerem més curiosos i podríem dir que també lligats en el present. Us invito a que feu el seguiment perquè serà una cosa simpàtica i també ens portarà una mica al coneixement d'aquesta revista. Llavors, com hem dit, a baix està l'exposició, podem anar tots i allí ens donaran una explicació una miqueta sobre el terreny, sobre els mateixos llibres, les imatges, tot el material que han preparat per a veure com se va fer, com va ser aquesta revista.